Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per estar avui al el nostre primer curs que fem de caps d'esquadra. Això és una herència del curs que en anys enrere donarem a la qual en Juan Ricardo Urbano, un veteraníssim cap d'esquadra de la final de la Esquadra Curta de l'Oliveria. I volíem, en el marc del 25 aniversari de la nostra final, volíem fer un dels actes que en aquest cas serà ensenyar a fer de cap d'esquadra, però en aquest cas en el estil elegantíssim que tenen en la Vella Loaica. Tenim a Juan Urbano, que serà el mestre Moro, i a Òscar Gutiérrez, que serà el mestre Cristià de la final valencians. Els dos tenen capitania d'enguany el 30 d'agost, dissabte. Per a que no coneixeu l'Oliveria, la seva entrada és dient el ximotet al moll, el ximotet continent. Bueno, estàvem parlant dels pressupostos que se gasten allí i és brutal. Parlem de 200-300.000 euros en una capitania. Imagino com va el tema. Una xicoteta d'introducció. Esteu en Alzira. Alzira prové del terme àrab al-Jazira perquè el riu passava per així. Venia per allà, passava per així. Les torres precisament conten que són aixina per a que poguera passar l'àudia que venia i que a més invadia molt la ciutat, rodejava tot el casc antic i després tornava així. Per tant, al-Jazira és l'illa en àrab i d'ahir el nom de la ciutat. Pues hem posat així en el centre de la banda perquè no està invalit per les cases que veiem ahir i perquè aquesta palmera és en l'escut que tenim de la Federació d'Alzira. La va fer un antic fester, un dels fundadors, que és el tros de muralla en aquesta palmera, precisament, és la que està en el nostre logotip. I després allà, aleshores són un parell de parets, però allò era la casa del rei en Jaume, així en Alzira. Ahir venien moltes vegades així, fins i tot diu que tingué una mà així en Alzira, per totes les dones que va tindre. Y entonces ahí será la casa reial que la van a restaurar. Han comenzado a restaurar aquí tros de muralla, ara ho van a canviar i després també, a més, en menys rural, han d'acabar una reconstrucció, no de la casa, òbviament, però sí que és un museu que van a fer en homenatge a Jaume. I ja, no m'enrotllo més, hem portat dos aparells per a que així, com són molts, hem portat moltes armes també per a que moros per una banda i cristians per una altra puguem ser més àgils. També he citat a tota la fila nostra per a que puguem fer diverses esquadres i si no, la pràctica pugui ser diversos cabos a la vegada. Siga tot més àgil i ja ho direm tot més clar. Com moltíssimes gràcies a tots per vindre, ja va la festa. Al sombrat, mira la gent, i alça la esquina. Ara, quan tu en digues, fan la esquina, espera't al fort. 1, 2, ahí, muy bien. Muy bien. Ellos tienen que hacer delante de la escuadra una mirada de cómplice ahí a la escuadra. Todo va bien, una mirada cómplice, todo va bien, estáis bien.
Ahora tengo el monta técnico inmobiliario.